Aquest és el nou espai lúdic i de salut per a la gent gran que des d'ahir disposa la ciutat de Badalona. Concretament, està instal·lat a la Rambla de Sant Joan del barri de Sant Crist de Can Cabanyes i és el segon que s'ha inaugurat a la ciutat després de l'espai de la plaça Trafalgar a Llefià. L'espai lúdic i de salut ubicat a l'aire lliure consta de 15 elements diferents per facilitar la pràctica d'exercicis, dissenyats per afavorir les condicions físiques de la gent gran, contribuint així a la millora del seu benestar. I a més, és un espai finançat per la Diputació de Barcelona. Però després hi ha coses que tenen un valor econòmic més petit, que també és valor, i que tenen en canvi un rendiment social molt alt. I aquest és un d'ells, aquest és un d'ells. Jo crec que amb això ja la Diputació se sent com molt feliç, no?, per poder... La Diputació, que la seva vocació, clar, és estar al costat dels ajuntaments i, en definitiva, millorar la qualitat de vida dels ciutadans, quan veu que petites actuacions com aquestes tenen un èxit tan important per totes les conseqüències que porten en positiu a la ciutat, doncs, bueno, està orgullosa de que l'Ajuntament doncs, hagi tingut aquest encert. Un espai que, a més de tenir una funció relacionada amb el benestar i la salut, també té una gran funció social. És un element que té molts objectius i està adreçat a molts col·lectius. Encara que inicialment està pensat amb la funció específica de la gent gran i de la seva autonomia, però té també molts objectius. Un objectiu clarament social, que és vindre aquí, fer ciutadania, fer convivència, fer cohesió social, estar a l'aire lliure, disfrutar. I és que el barri de Sant Crist de Can Cabanyes té una població beneficiària de més de 10.000 persones, tal com ho explica l'Ajuntament. L'espai està ubicat proper als casals d'avis del propi barri i dels de Lloreda, Nova Lloreda i Bufalà, i els centres de dia de Nova Lloreda per Serentil i Domènec i Muntaner. Hombre, yo creo que a las personas mayores le aporta bastante. Aparte de que no se encuentran tan solas, tienen un espacio para reunirse aquí y hacen sus ejercicios. Jo fa 10 anys que vaig en el d'allà d'Òcies Mar i tinc ja bastants anys i gràcies a Déu camino i salto i corro. L'Ajuntament de Badalona més té previst incloure les activitats del nou espai en els projectes de salut que ja es realitzen a la ciutat. Així es faran sessions formatives generals al personal dels centres cívics encarregats de promoure activitats per a la gent gran. Hi ha el programa Fem Salut de fa temps, que ja l'estem tirant endavant, i això ho reforça. Jo crec que, a més, fa que es facin coses diferents, que segurament no es podien fer. Un espai com aquest permet fer 150 exercicis diferents, hi ha un monitor, es dona... Què et diré jo, dona una atracció també a poder fer sortides des dels casals d'avis, que aquí al voltant en tenim 3 o 4 que estan molt a prop i que per tant és una activitat més. La jornada d'ahir va comptar amb una fisioterapeuta que va explicar als primers beneficiaris les diverses activitats que es poden realitzar.